Escobell, s'ha vist el govern balear ha activat un operatiu d'evacuació per rescatar les persones aïllades pels despreniments ocasionats pel temporal. I connectam en directe. Santi Bernin, bon vespre. Quina és la darrera hora? Bon vespre. La darrera hora sembla ser que serà finalment la Direcció General d'Emergències del Govern, amb suport de Protecció Civil, qui posarà els mitjans perquè es puguin evacuar aquestes entre 20 i 30 persones que encara estaven atrapades en els habitatges d'Escobells. Sembla ser que inicialment s'havia engegat un pla amb l'Ajuntament de Sant Josep, després d'una reunió amb representants del Consell d'Eivissa, de Protecció Civil, de la Guàrdia Civil i també amb la consellera Pilar Costa, que finalment no s'ha pogut dur a terme per causa de la mala mà. Però sembla que ja finalment està engegat el pla amb el suport de la Direcció General d'Emergències, que serà finalment qui traslladi aquestes persones que encara no havien pogut abandonar els seus habitatges fins aquí, fins als embarcadors de Puig-roig. És impossible de passar-hi encara. No s'ha restablert aquest carrer. No hi ha llum, no hi ha aigua, la llum elèctrica l'han llevat. Per tant, en aquest sentit, la situació és molt fotuda. Dir-vos que la situació no és bona, la situació és complicada i estem realment preocupats. Trobava el seu pas. Aquest restaurant té l'interior negat i a l'exterior cadires, taules i parasols han desaparegut. Afectats donen la temporada per perduda. Tinc un home aquí que se n'en cuida i m'ha dit que cap a les 3 havia vingut una avalanxa de torrent i bueno, s'ho han portat tot. La torrentada també ha arrossegat la furgoneta del negoci i la motocicleta d'un dels treballadors. I aquest grup d'amics comença les vacances cercant el seu cotxe de lloguer. El d'aquests turistes, però, no ha estat l'únic vehicle que ha acabat a la mà. El meu cotxe no hi és. Pensam que amb el corrent va acabar arrossegat fins a la mà. I això és un problema. L'aigua, però, també ha entrat fins a l'església d'Escobells. Que bueno que ens ha entrat dintre de l'església, està tota plena d'aigua i plena de fang, i bueno, ja l'hem de llimpiar, i això és tot. La zona més afectada per les pluges és Sant Josep, amb 92 litres per metre quadrat registrats entre ahir de tarda i aquesta nit.